Secció especial infantil de les Falles d'Alzira, de l'any 2014. Tercer premi per a la falla El Mercat. Segon premi de les falles de secció especial infantil de les Falles d'Alzira 2014 per a la falla Caminou. Primer premi de les falles de secció especial de les Falles d'Alzira de l'any 2014 i, per tant, millor falla d'Alzira. També ha obtès el premi del millor ninot de la seva secció i el tercer premi de llibrer de format menut. És per a la falla El Mercat. El chisme fallero, así está altanero, no deixa de dir molt xunguero i en molt de salero. Qui furta, qui estafa, qui empenya, qui porta el mal que es mata-la, es toca dormir en tauletes, menjar rosquilletes per no tindre pa. El chisme fallero, así está altanero, no deixa de dir molt xunguero i en molt de salero. Qui furta, qui estafa, qui
Thank